Ara sí. Bé, bona tarda a tothom, ara sí. Bé, m'han demanat així ara mateix que presentés el document. Jo diria que molts dels aquí presents el coneixeu i segurament el coneixeu millor que jo. Xavier Nubiola de Castellarnau és un divulgador nat, enginyer, no sé si li agrada o no, però jo ja el reconec gairebé com a historiador. Com a mínim sí, divulgador de temàtiques històriques. A ell li agrada parlar de temàtiques tecnològiques o d'enginyeria, d'aquells temes que ell diu doncs, que han millorat la vida de la gent. I un d'ells, sense cap mena de més apel·latiu, és el ferrocarril. El ferrocarril va venir per millorar la vida de la gent, per millorar la indústria, millorar el comerç, millorar les comunicacions, millorar el turisme, i és una de les seves grans passions. Xavier Nubiola, a més a mi m'agrada dir-ho, és una persona molt estranya, ho dic des del carinyo. Jo conec molts col·leccionistes, gent que col·lecciona tot documents per l'àmbit que em toca treballar, i és el col·leccionista més extraordinari que conec, perquè és una persona d'una generositat extrema, que ha donat ja una part de la seva col·lecció a aquest arxiu. Ja sabeu, l'any passat fins ara relativament poc hem tingut aquí l'exposició Maresme i Eier, on construïda a partir de la seva col·lecció de postals i materials turístics. I bé, ara està preparant, se'm consta que està fitxant i numerant bona part dels documents que té de la seva col·lecció que anomenem ferroviària, on hi ha molts materials ferroviaris, concretament molts de la nostra línia, i alguns elements ja els tenim aquí, com per exemple alguns cartells del segle XIX amb els horaris dels trens, aquests cartells llargs, no?, que es feien en diverses peces, aquest paper de ceba, coses, documents que no s'haurien d'haver conservat, perquè hi ha molts documents com els diaris que no s'han de conservar, però nosaltres ens entestem a conservar, i molta documentació doncs, que he anat al darrere doncs, durant molts anys i gastant molts diners, i d'alguna manera amb aquest traspàs generós de la seva col·lecció a l'arxiu doncs, aconseguirem doncs, que aquests materials no només els guardi ell de fet no els té per tenir, els té per comunicar, per fer accions com la d'avui, no? Per comunicar, i per tant li van molt bé tots aquests materials, i em consta que ell els ha anat tresoritzant, però no per dir els tinc jo i que no els vegi ningú, sinó més aviat al contrari, no? Per digitalitzar i per compartir. Això és el que ha fet durant molts anys, i avui doncs farem una mica això, compartirà el seu coneixement, sobretot com sap fer ell, a partir de moltes imatges, compartint el seu coneixement, i a partir d'aquest any també podrem l'exposició que ja els anuncio que farem per la tardor amb motiu del 175è aniversari del ferrocarril, que farem en aquesta casa. Bona part dels materials que lluirem, a part de materials que ja tenim en aquesta casa, com és lògic, bona part dels materials que lluirem també són de la seva col·lecció. Per tant, res més, perquè tinc tendència a enrotllar-me, 3 minuts és més que suficient, només els regraciar novament a l'associació d'amics de Miquel Viada doncs per confiar en nosaltres per fer aquests actes. Sempre dic que són un partner excel·lent, i també agrair doncs, al Xavier Nubiola doncs, que avui assisteix aquí amb nosaltres doncs, per fer un d'aquests primers actes de l'aniversari del ferrocarril en aquesta casa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació. Aquestes imatges que veieu aquí és una tria, no podem posar totes. Ara estic comptant a l'arxiu aquest que farem entrega, aquí a l'arxiu, vaig pel 1.400 document, o sigui, és bastant dur d'anar classificant. Aquestes tres imatges del cartell són part d'aquesta col·lecció. Dos d'elles, la de l'estació de Mataró i la del pont del Tordera, i la del Tour de Montgat. Tour de Montgat i estació tenim els negatius, i l'altre és una postal.
estan acolorides. Per divulgar, a mi m'agrada colorir-les. I sempre voleu una marca, una paleta de pintor, a baix, a la mà esquerra. Aquí potser no es veu perquè s'han retallat. Potser no es veuen. Però més endavant sí que es veuran. O sigui, que se sap sempre si s'ha colorejat o no. Jo estic molt agraït que se m'ha donat l'oportunitat de parlar de la infraestructura del ferrocarril, que és el que a mi m'agrada, i sobretot dono gràcies al Ricard Bonamussa, que és el que em va demanar que fes aquesta presentació. I jo penso que les infraestructures és una part important de la memòria històrica de les comunitats on es van desenvolupar aquestes instal·lacions. Per tant, és bo conservar la memòria i si es pot conservar la instal·lació encara més. Desgraciadament, moltes instal·lacions s'han enderrocat i moltes sense cap necessitat. Si pel progrés s'han d'enderrocar, doncs no podem fer res. D'acord, anem avançant. He dividit la presentació en èpoques. La primera època és l'època romàntica, que va la construcció fins a la inauguració. I aquí tenim els personatges. Jo el que passa és que tindré d'anar assenyalant les imatges. No sé si aquí, clar, les tinc d'esquena, potser em tindré de posar mirant la imatge, perquè si no... Aquí teniu el director del projecte, el Joseph Locke, que és un anglès que va ser un deixeble avantatjat del George Stephenson. O sigui que teníem aquí a Barcelona Mataró, a la línia aquesta, la tecnologia més avançada de l'època. El William Mackenzie és el contractista. Ell venia de la construcció de canals, perquè abans del ferrocarril es feien canals per comunicació. Aquí a Espanya podeu pensar que això dels canals no va tenir gaire èxit perquè tenim poca aigua i a més moltes muntanyes. A tota Europa, quan es va desenvolupar el ferrocarril, molts canals es van convertir a ferrocarril. I volíem que ells eren un d'ells. Tots dos formaven un equip i eren la tecnologia més avançada que hi havia a l'època. I per suposat, en Miquel Viada, que era director tresorer, i va ser gràcies a ell que es va arribar a terme a aquest ferrocarril. Perquè hi havia hagut moltes sol·licituds de concessions, però al cap va arribar a terme i aquesta va ser la primera. Ells són responsables, en aquesta època romàntica, del primer traçat de ferrocarril de Barcelona a Mataró, que eren 28 quilòmetres, inaugurat el 28 d'octubre del 1948. I ara destacarem algunes de les infraestructures que es deuen a aquesta època. Tot em sentiu igual? Sí. No fa falta que estigui aquí enganxat. Això és una guia de Barcelona de 1849, o sigui, és de l'època, i podem veure que Barcelona era una plaça forta. Per tant, hi havia la norma, l'exigència, que no podien haver construccions a tot el voltant de les muralles d'un tir de canó. Un tir de canó eren 1.200 metres. Això van tenir moltes dificultats. Finalment, es va instal·lar aquí al costat, entre la Ciutadella, darrere d'aquest baluart de Don Carlos, al costat de la plaça de Toros i la Barceloneta. Aquí es va instal·lar l'estació. Podem veure una cotxera, això era l'edifici de passatgers, i les vies que entraven, i aquestes rodones són plaques giratòries per girar les màquines o els vagons o el que fos. Perquè quan arribaven al final, doncs tenien que girar. Es va inaugurar sense marquesina, sense res, sí, tal qual.
però això aquí no està, no està dibuixant. Més endavant es va veure que era necessària una marquesina, no pels passatgers, pels trens, perquè molts eren de fusta i es tenien que posar el xucluc de la intempèrie, de la pluja. Cada nit tancava la porta, hi havia una de peatonal i una altra del tren, cada nit es tancaven. El mar abans arribava fins a la Ciutadella, el que passa que es van omplint de sorra, sorra del riu Besòs, quan les aportacions de sorra eren de forma natural, tot això ara és un tema que s'ha separat, inclús es va fer el baluard, el mar arribava fins aquí i encara havia crescut més. Les aportacions de sorra anaven fent. Bé, aquí és el plànol de l'estació de Barcelona. On hem trobat el plànol? Bueno, ja ho veieu aquí. El Ministeri de Defensa. Abans era el Ministeri de Guerra. L'estació de Guerra, ara té Defensa. Per què està allà? Perquè van demanar permís al Ministeri de Guerra perquè si decidim fer l'estació, perquè tot era militar. I encara el Ministeri de Defensa es conserva tot el projecte. Jo he escollit aquest trosset i l'he retallat. L'he retallat digitalment, l'original està igual. Aquí veieu la façana, que era bastant senzilla, només un pis, i la distribució. I és molt curiós, perquè tenim les explicacions de com funcionaven aquestes estacions. Llavors, tenint el plànol davant, podem veure que sí, que efectivament el que expliquen és el que passava. L'estació de Mataró és pràcticament idèntica. Les imatges que tenim són posteriors i sembla que no fossin, però eren idèntiques. L'únic que la de Barcelona tenia aquests dos afegits aquí i un pati. Hi havia dues sales d'espera, una de primera i segona i una de tercera. La de primera i segona tenia els lavabos aquí, adossats. I aquest era el de senyores amb un tocador. Hi havia tocador de senyores, això es deia que mai vist. I aquest dibuixet, que és de l'Eduard, està distret. Ell té l'original, no? I és en perspectiva per veure l'edifici, no? Perquè el plànol al final necessites una perspectiva per portar-te la idea. I això és una fotografia també de l'època, però ja a la final del segle XIX, o sigui, no és de l'inici, quan ja l'estació només era de mercaderies, perquè tots els passatgers havien anat a l'estació de Girona, a la Granollers, perdó. I veiem la cotxera i aquí hi ha, com s'havien posat, una marquesina. Doble, dos naus, per al club dels trens. Un tren que està sortint. Aquí veiem la Mercè, i això és els porxos de Xifré o del costat. I aquí la Llotja. Estem mirant que... I aquí volíem Montjuïc, per aquí podria estar Montjuïc. Aquest és el famós calendari de l'Unitex, que, molt bé, és una fantasia. És del centenari de fer uns dibuixets, però no són la realitat. Tot i la locomotora no és la Mataró, no sé si ho sabeu, espero que no es desil·lusioni, però és una locomotora francesa i els dibuixos no es corresponen a la realitat. Però bé, tothom molt content i això es recorda el centenari. I aquí trobem aquest dibuix, que és la sala de segona i tercera que hem vist, o sigui, realment era així. Els passatgers no entraven a les andanes, es quedaven a l'estació, obria una vegada més. I es tenien de ficar dintre de les sales d'espera. I quan arribava el tren, s'obrien les portes i llavors sortien. Llavors, la realitat no és això, tothom ordenat. Aquí l'únic que han dibuixat bé és el rellotge aquest, que és el que va donar l'hora del primer tren que va sortir de Barcelona. El rellotge està confiscat, el tenen a Madrid. Es guardava i quan es va fer
l'exposició de Barcelona del centenari es va exposar allà. I tot el que es va exposar allà va anar cap a Madrid. I el tenen allà i el cuiden molt bé, i el tenen com un tresor. Pues ara posaré un dibuix de l'època. Aquest dibuix és del calendari del centenari. Era això. És molt diferent, eh? Cada tenen amb pellots, eh? Això és tercer. No, no, és el final, sí. I quan arribaven, i aquí acaba d'arribar el tren, s'obren les portes i llavors tothom sortia a agafar el tren. No s'entrava a l'andana mai directament. No hi havia marquesines. I clar, es mullava la gent, eh? I pues, el gravat està tan fet que sembla que plogui tot, eh? Aquests dibuixos els va fer un tal Honoré Daumier, un francès, és un il·lustrador de l'època, i va fer aquests dibuixets amb un to humorístic, perquè eren unes situacions noves que cridaven l'atenció i tenim tendència a agafar un to humorístic. En veurem més, per explicar com funcionaven aquestes infraestructures. Aquesta és l'estació de Badalona. He escollit aquesta, perquè tenim la fotografia i perquè era important. O sigui, és un exemple, no veurem, només veurem aquesta. Aquest és l'edifici de passatgers, sense marquesina, i veiem que era molt senzillet. Diuen que era d'un estil colonial, amb un perfilat a les cantonades, les finestres, i al costat hi havia una andana oberta per les mercaderies. Aquí estava tot barrejat, mercaderies. Després veurem que hi ha mercaderies que acompanyen els trens de passatgers, que es diuen mercaderies de gran velocitat, i les mercaderies que van en tren de mercaderies, que es diuen petita velocitat, perquè és la velocitat que pot agafar el tren. Doncs aquí ho tenim amb un vagó de càrrega i veiem que hi ha il·luminació de gas. O sigui, totes aquestes fotografies tenen molta informació. Hi ha el telègraf, ja. O sigui, amb això podem donar dades exactes de la fotografia. O sigui, hi ha telègraf, però no hi ha electricitat encara. Hi ha rellotges. És una pena que aquestes estacions si s'han tingut d'enderrocar, a mi em sembla molt bé, però que s'hagués guardat el rellotge, que s'hagués guardat elements, els cartells de l'estació. O sigui, quan s'enderroca alguna cosa, s'enderroca a consciència, que no quedi ni rastre. I l'estació nova es va construir al darrere, però això ja és una altra època, ja arribarem. Ara estem en l'època romàntica. Tenim els plànols de les estacions. Tot això anirà a l'arxiu. I aquí també veiem la sala d'espera, aquí només hi ha una, tot barrejats, i al pis a dalt hi ha un habitatge. A baix també hi ha un altre, o sigui, hi hauria pràcticament dos habitatges. Hi ha telègraf, ja, com hem dit, ja veiem els cables i veiem que hi ha serveis, hi ha comunes. És curiós que sempre estan al costat de l'estació, de la cuina. Hi ha cuina i aquest ja és un retrete exterior, però això es posa a l'època MZA. Aquesta és la foto que tothom coneixem de l'estació de Mataró, però ja hem vist que inicialment no existia això. Bueno, ara ho veurem. La xamanella del vapor Bordils, els retretes aquí estan, i tenia només una marquesina, la de Barcelona 2. Una bola d'aigua per les màquines de vapor, per afegir l'aigua. I aquest és el plan. Potser tenia d'haver posat al revés, primer plànol i després el dibuix. I a l'estació de Mataró. Aquest plànol es conserva a l'arxiu. Fa poc me'l va ensenyar l'Alexi, mira què hem trobat. O sigui, ara sabem com era l'estació de Mataró inicialment. Una sola planta, i és igual la façana, igual que la de Barcelona. Únicament que la de Barcelona tenia dos braços, però és igual.
i la distribució molt semblant, amb els lavabos interiors i les dues sales d'espera. I és curiós que el pare posa Loque, ingeniero del camino de guerra. Bueno, l'he retallat una mica, a l'original no, repeteixo. I, o sigui que tothom sabia que era Loque el que havia fet tot el disseny d'aquest ferrocarril. Deixeble el George Stephenson. O sigui, pensem que, tot, que si es conservés alguna de tot això, cal que es conserva, ara ho veurem, doncs, té que tenir una transcendència a nivell mundial. I ara aniré veient algunes coses de l'època. No tot, eh? El pont del Besòs. Aquí he fet trampa, perquè això és un pont d'un riu francès. Doncs que del Besòs no tinc la foto. Però és que era molt similar. Com es va construir el ferrocarril, la línia, a la vora del mar, perquè aquí cadascú explica els seus motius, però bàsicament era perquè era fàcil construir, perquè era pla, era recte, i moltes zones eren, es va construir els sorrals de la platja, moltes zones eren de propietat pública, que com era d'interès públic se'ls va regalar. I a les poblacions on hi havia propietats era més fàcil comprar, es va pensar, perquè eren sorrals i no hi havia res construït. Doncs el ressant de la via és molt baix. No podem fer aquí un pont amb arcs. Llavors es fan de fusta, no hi havia tecnologia de ferro encara, i clar, qualsevol riada que vingués se l'emportava. O sigui, va ser un drama. Va ser un drama al pont aquest. I eren fustes tractades per tenir una certa duració, però de totes maneres, contínuament reparacions. Això es conserva, el túnel de Montgat. Precisament ens acompanyen en Chimisanes. Aquesta no. Què? Aquesta boca no. Aquesta no? Aquesta no. Però ja ho veurem més endavant. És el que cada any. Això ens serveix per explicar que es va fer d'una sola via, tot i que l'amplada donava pels trens d'aquella època, només es va posar una via. I es va posar unes façanes que eren uns arcs triomfals, perquè aquella època fer un túnel era un triomf, i per això feia un arc triomfal. De fet, els primers passatgers que passaven aplaudien i cridaven, perquè mai havien vist això. Inclús hi havia que es llançava del tren, perquè veia que anava a xocar contra la muntanya. No s'entenia que pogués travessar la muntanya. I veiem, està construït de maons i un arrebossat, i tot és estucat. O sigui, no és pedra real, eh? S'ha estucat, inclús aquí veiem que trossos d'estucats estan caient. I aquí baix uns arclacats d'unes rajoles simulant pedra. O sigui, és una construcció econòmica, però fa un efecte com si d'un castell medieval o així. I aquí teniu aquesta foto, me la va passar el Chimisanes precisament, moltes gràcies. Jo l'he colorit, eh? Veieu el símbol? Si estan acolorides, veureu la paleta de pintor. Aquí veieu la brigada de fer túnels. Segurament no és el que va fer el primer, o sí, alguns, però aquí ja veiem que hi ha telègraf, hi ha fils del telègraf, que passava per dins del túnel. Aquí veieu els fils del telègraf. Aquí estan els aïllants, i passava per aquí el telègraf. I veiem, aquí és curiosíssim, el capatàs. I el carret de la pólvora, no hi havia dinamit encara, hi havia pólvora, i les barrines per fer els forats per posar la pólvora. La pala, o sigui, aquí cadascú ensenyant el de la grua, cadascú ensenyant la seva eina. I ara fer la fotografia, aquí un aprenent. No sé què dir. La foto és fantàstica, eh? Però bé que colorejat per la divulgació, arriben de tassa, si no es veu. Però sempre veureu la paleta.
Aquest és un dibuix que es troba a l'Ajuntament de Barcelona, és de l'època, i veiem a l'altura de Montgat, que encara no ha sigut reduït per la Pedrera, i Montjuïc. Semblaven bessons, amb la distància semblaven iguals. I a dalt, el telègraf òptic que s'estava instal·lant, que no tenia res a veure amb el tren, però es va instal·lar a la mateixa època. I el tren sortint del túnel. Totes les poblacions estaven ballats, amb unes balles de fusta, i unes portes i un vigilant. Tot estava molt controlat. Tornem als dibuixos de l'Honoré Daumier i veiem la cara de preocupats perquè van a ficar un túnel i això els feia molta por. Hi havia molts que feien el testament, ja m'han d'agafar el tren. I quan arribaven a l'estació, estàs contents de la prova superada. Es visitaven, s'abraçaven com si ho haguessin fet alguna cosa importantíssim. Però molts, els més espavilats, aprofitaven l'estructura del túnel per fer manetes. Això és una postal victoriana. Bé, s'ha acabat el romanticisme, eh? I més seriosament, la segona època de les prolongacions, per anar avançant. Aquest senyor que té aquesta cara amb el gènit, és que és un rostre molt imponent, de molta autoritat, és en Gibert. Gibert era governador civil de Barcelona i com va protegir molt el tren, la seva construcció, que estava molt amenaçada, el va fer president del ferrocarril. Un cop inaugurat va ser el president del ferrocarril. I aquí tenim el Joaquim Carreras Airol, perquè els anglesos només tenien compromís de fer el manteniment durant l'any següent de la inauguració. I després van marxar. Alguns es van quedar, però la majoria va marxar. I el que es va fer càrrec va ser Joaquim Carreras Airol, conegut perquè és el que va fer el projecte del Carmellera de Montserrat. I va aprendre a l'ofici el tren de Mataró. Ell ja va estar als equips amb els anglesos i després quan es va quedar, doncs, va continuar. Com director de projectes, no el mateix director de projectes que manteniment de via i obres. Què fan aquests? Doncs aconsegueixen anar fins a Arenys de Mar, a travessar la platja de Mataró, que va costar quasi més de 9 anys, el 1857, si el 48 van inaugurar Mataró, des del 57 arribaven a Arenys. Va costar molt, perquè els pescadors no volien i les drassanes tampoc volien que s'inveix la platja. La solució va ser anar per dins de Mataró. Molt heu vist la fotografia. Arriba fins d'Arenys de Mar a Tordera i de Tordera a l'Empalme. I de l'Empalme a Girona. O sigui, arribem a aquesta època fins a Girona. Si bé, fins a Girona no s'ensenyaré res, eh? Només veurem instal·lacions de la primera part. I aquí es para. No hi ha més diners i no es pot seguir. I estarem bastants anys més fins a continuar. I no seran ells. Aquí, per exemple, he triat l'estació de Caldetes, perquè sembla representativa. Aquí està, especial. Hi havia una església, una capella, la capella del Carme, que encara tot això, l'estació de Caldes d'Estrac, Caldetes, que es deia, el tren sempre dirà Caldetes, eh? És l'estació més antiga que es conserva de la línia en servei i de les més antigues d'Espanya en servei. Potser és la quarta o la quinta. Si es carrega de Sant Feliu de Llobregat, guanyem un punt. És de les més antigues i es conserva. Si ve per dins l'han buidat. I aquest parc d'aquí, el parc que hi ha davant de l'hotel Colón, era l'estació de mercaderies. Muelle cubierto per mercaderies. O sigui que tenim la plaça aquesta a Caldes d'Estrac gràcies al tren.
Ara diu Plaça de Margat, no? I aquí teniu l'estació. Amb el color original, eh? Tot i que l'he pintat jo, però és el que era, eh? És el que ara penso. Sí, era de maó vist i perfilat amb imitació de pedra o pedra blanca. És l'aspecte que hauria de tenir i jo penso que es tindria de conservar aquest aspecte, no sé per què s'ha canviat. Sempre les valles, les estacions, tot estava molt ballat i aquí teniu els planos de l'estació. Normalment al pis de baix és aquest, tenim la planta baja, tenim el que és el funcionament de l'estació i al primer pis una o dos habitatges per al jefe d'estació i el factor de circulació normalment. Aquesta és la capella. Jo aquí d'arriba el trauria, per la barra, perquè no es deixa veure la capella. I la capella, dins, trobem aquesta llosa sepulcral dedicada a Elvira Gibert, la filla del Gibert. El Gibert comença, el president de la companyia, comença aquesta capella i l'acaba doña Elvira, la filla, i es fa entrar aquí. I hem descobert, aquí a l'arxiu, que hi ha el projecte de cripta. O sigui, segurament, si aixequéssim aquesta llosa, hi ha 24 sepulcres, 24 nínxols. No sé si podria haver algun tresor o alguna cosa. No ho direu, però si no hi ha aquí l'escapada. I la llegenda diu que va fer la capella perquè els ferroviaris no anaven a missa. Perquè com l'església parroquial està més lluny, ja sempre posaven les coses. Va ser molt apreciada pels estiuetxans, aquesta capella. El túnel del Cepi o Cepí. Es diu així perquè hi ha un rieró molt a prop que es diu així. És el segon túnel ferroviari de la península. Aquest el fa el Joaquim Carrera Seguidor i és de 195 metres, i encara és més important que el 130 del túnel de Montgat. Es diu així la denominació ferroviària, però els d'Arenys, perquè estan entre ells i Caldes. De fet, això ja és d'Arenys. Els d'Arenys diuen el túnel de Caldes, els de Caldes diuen el túnel d'Arenys. Però és això. I estava acabat amb unes façanes de maó, amb aquests dibuixets i tot això. Ja veurem també com acaba. Quan arribem a l'època aquesta, ja el temps de centenari ja ho s'acaba. Anem a Barcelona. Anem a què passa a Barcelona. A Barcelona tenim aquí el tren de Mataró amb les dues marquesines, les dues naus. Inclús veiem aquí un vagó i aquí una locomotora que està sortint. I aquí veiem el tren de Granollers, que s'inaugura per aquesta data, 1954, que es fa allà dintre de la muralla. I els militars han baixat les exigències i es fa dintre de la muralla. Aquí, al costat, és on es construirà l'estació de França que coneixem ara, al costat. I aquí veiem un tren sortint. Aquí els postos del xifrer. Aquí estava la casa, a Barcelona, d'enviar el porto del xifre número 6 i la documentació inicial de l'empresa, però és que es poden dirigir aquí. Això és la llotja, la Mercè, Santa Maria del Mar, la de Palau, el Palau és això, etc. Aquest dibuix és un dibuix que fa l'Alfred Gersdon, que és un francès que es dedica a dibuixar temes tecnològics. Hi ha un llibre molt maco que es diu Ingenieria de l'època romàntica, i tots són dibuixos d'ell. Ell dibuixa això perquè hi ha tren, perquè hi ha tota la indústria aquesta, i totes les xamanees de les fàbriques de Barcelona. I
I les dues empreses, la de Granollers i la de Mataró, s'acorden la fusió l'any 1862, per l'Ajuntament cap a Girona. I aquí es fa una foto a l'estació de Granollers, que serà, com ja estava dintre de la ciutat, serà la que es quedarà de passatgers i la de Mataró es quedarà de mercaderies. Clar, jo quan veig aquesta foto els dic, escolta, per fer la foto no em tapeu la màquina. Però bé, estan aquí. Aquest és el Givert, aquest és el Carrera i aquest és el Joseph White, el director de tracció de les locomotores, per això aquí està la muntanya, perquè ja la locomotora és seva. Com veieu, és la 12, el número 12, de la segona sèrie de locomotores. Són locomotores angleses, també com les primeres. I aquí veiem la UV, perquè es deia Vilassar, aquesta. I coincideix amb la 12, amb la documentació que tenim, coincideix. Aquí veiem les naus d'aquesta estació de Granollers, l'estructura, molt interessant aquesta fotografia, i aquest, que s'assembla a les fotografies d'en Viada, pensem que és el seu nebot, l'Onofre Viada, que era vicepresident de la companyia. No ho sabem segur, però és que mirant els altres, té que ser aquest. Què es fa a aquella època? Finalment es fa el pont de ferro de Riu Besòs, perquè ja no es podia més. El pont de fusta, contínues reparacions, i com no hi havia tecnologia de ferro, es té que encarregar amb un fabricant francès de Marsella, la Netizia, i fa aquesta estructura, aquesta armadura, que es diu amb gelosia, perquè no és massissa, és a base d'aquests tirants, tot rublonat, i com veieu, hi havia lloc per posar una altra, una segona, però com només havien posat una via, doncs queda endint banda muntant, aquí té banda mar. Però que a mi em queda molt l'atenció d'aquesta fotografia és l'alçada dels pilars, perquè la sorra estava aquí. Aquesta sorra després es van estreure àrids i es van descalçar els fonaments dels pilars. Això ho ha passat a totes les rius i rieres del Maresme. I també es fa aquesta època, estem a l'època de les poblacions, o sigui, estem anant cap a Girona, però a la línia de Mataró es van fer millores. Aquest també era de fusta i es fa aquest punto, no és un pont això. La terminologia diu que és punto. Si és pont o punto, depèn de la llum dels arcs. Aquest es fa amb arcs petits, té quasi 100 metres i és totalment fet de maó. O sigui, és una obra d'art, es conserva, d'aquella manera, es conserva. I això és per, faig un parèntesis, una mica d'enginyeria, que és la denominació de les obres hidràuliques. O sigui, és com si la llum dels arcs és més de 10 metres. O sigui, si busquem el pont d'Argentona, no el trobarem a la documentació, hem de buscar un punto. Si és entre 3 i 10, serà punto o ponton. 10 a 3, claveguera o alcantarilla, menys d'un metre, claveguera o tajea, i canella o caño és un tub. M'he entretingut a comptar-los, I els totals. O sigui, de ponts, entre Barcelona i Mataró n'hi ha 3, només, 3. Quan s'inaugura, diu 44 ponts, perquè eren de fusta. Llavors, la fusta no aplica això. I quan es fan de fàbrica o de ferro, llavors és quan entra la classificació. Parlem ja de les prolongacions. El túnel de la Torreta és el més llarg de la línia, 442 metres. És el que porta el passeig de Calella, o sigui, aquí estem a Calella. Es diu la Torreta perquè té aquesta torre. A sobre, en comptes de l'Alfara, de Calella, hi havia una torre
Això és el Capaspre. Hi havia una torre de guaita que per fer el far s'enderroca. Al mateix temps s'estava fent el túnel. Llavors, els del túnel, si va saber el ferrocarril, si va saber greu que s'enderroqués aquesta torre, i van fer una miniatura aquí. Que era una torre grossa, eh? El que passa que els de Calella la veien petita, amb la distància li deien torreta. Era grossa, no? I aquí fa la torreta. Inicialment, la carretera, el camí ral, anava per davant del túnel. I aquí hi havia una casella del vigilant del túnel i, de la, i del passanivell. Quan la carretera es va fer passar per dalt, per eliminar el passanivell, doncs es van tornar a enrocar. O sigui que es mira tot el que sí trobem amb aquest túnel és un pou de ventilació. Clar, 400 metres, locomotores de vapor necessiten ventilació. Que a més era un túnel d'atac. O sigui, quan es fan aquests túnels ja llargs, es té que fer un pou intermig per també atacar des de dintre i assegurar que es trobin, no? les boques. I això es veu, això va ser, doncs, no sé, el 2015. Aquest és en Rovira. I aquest darrere és l'Octavi, que és el responsable de Via i Obres, que sempre ha col·laborat molt amb nosaltres per tota la investigació que hem fet de totes aquestes infraestructures. I bueno, això ja aquí, ja hem tret el barret, no m'ho tret perquè em porto, però és el pont de la Tordera. Quan encara estaven construint ponts de fusta, a la Tordera ja es fa amb armadura de ferro. Precisament el fa la casa Charles de Berge & Company de Manchester. Penseu que Charles de Berge és el que munta el vapor Bonaplata a Barcelona. O sigui, és última tecnologia. I el fa ja d'ànima plena, ja no és aquesta de gelosia. Estem al 1859. Ho he posat abans, però 1859 va ser el màxim. I quan es va inaugurar, la inauguració es fa a Tordera, estem al tram de Gens a Tordera, doncs va sortir a tots els diaris, cada gran obra aquesta. L'estació de Tordera, anem a Tordera, a l'edifici de viatgers, i sempre un moll de càrrega. Aquí està, la mateixa estació sempre té mercaderies i passatgers. L'estació de Tordera per fora, amb el color original, sempre amb maó vist i perfilats les cantonades. Aquí veieu un tren de càrrega, segurament de sud. I aquest és una tartana, un taxi, sí. O sigui, tenien por de perdre la seva feina pel tren, però no la van perdre perquè connectaven el tren amb altres territoris. I els plans, que en tenim. I s'acaba amb les prolongacions, que arribaven fins a Girona, però de Girona no parlem res. La tercera època és la internacionalització. És difícil la paraula, eh? I aquí els protagonistes són el Mercet Vidal, que va ser el president de la TVF, i el Claudi Planàs. De fet, l'ànima d'aquesta època és el Claudi Planàs, que només he trobat una caricatura. Ho sento molt per ell, però no hi ha fotografies. I va ser el director gerent. I gràcies a ell arribem, doncs, de Girona, continua Girona. Va tenir que rescatar la concessió, perquè anava tan malament la del tren de Mataró que se li havien venut el crèdit immobilier, el que diríem ara un fons voltor. I ell la rescata i fa la continuació i arriba fins a la frontera el 1878, 30 anys han passat. I em direu com anava l'economia del país, 30 anys per arribar a França. Però és que no va ajudar ningú. No és que posessin impediments, que senzillament ningú va ajudar. Tot es va fer de forma particular.
en capitals privats. Encara tenim aquesta època fins a Portbou, en Joaquim Carreras Airol, com director de projectes, i hi entrava un enginyer jove que es deia Maristà, que arribava a ser el gerent de tota l'empresa. La TBF, és l'època de la TBF, Tarragona, Barcelona, França, i el buit català. Es deia així perquè era un buit. La línia nostra és aquesta, Mataró, Arenys, aquí l'Empalme, la de Granollers, i per l'altra banda, Martorell, i per aquí, Vilanova. El buit, llavors, continuaria Girona fins a França, i per aquesta banda, cap a Saragossa i Madrid. Buit català. I arriba la quarta època. Són cinc, eh? Ja. Un ballet de temps. Sí. Com dèiem, no solament és arquitectura, o sigui, també és veure com es va decidir, com es va fer. Tinc la foto dedicada de Maristà, que això està aquí, Patrimoni de l'Humanitat. I un llibre que fa el Maristà, dedicat per ell també, Guia monogràfica de la Red Catalana de MZT. Per què li he posat glamurosa? Li he posat glamurosa perquè aquella època la nostra línia es volia convertir en la Côte d'Azur català, la Costa Blava català. I es van fer estacions monumentals i tot es volia fer a l'operat. Sí, aquí ja hi ha ampliacions, és millores de la línia. I anem a veure l'estació de Badalona. La primera que construeix de nou és l'estació de Badalona. I és la que marcarà l'estil ferroviari MZA. Són estils que es poden dir eclèctics, o sigui, no correspon a cap estil clàssic, però jo per mi és un estil propi ferroviari. Aquí tenim l'edifici de passatgers, un magatzem, un moll cobert, però el moll cobert és mercaderies a gran velocitat. I en un altre lloc, el que fa el Maristà és les mercaderies a petita velocitat es fa en un altre lloc. Que diu la Cobert. Que aquí a Badalona li deien Petit Badalona. O sigui, la petita velocitat no ho entenien bé i deien l'estació Petita de Badalona. A mi em fa gràcia que els retretes estan a sobre la riera. No molt pràctic, no? I aquí tenim la fotografia aquesta. A mi, bueno, fantàstica. L'he col·legat, eh? Em permeteu? Tenim el negatiu de vidre. I veieu el quiosc, que estava aquí, no l'he assenyalat abans, el quiosc, amb les dues llums, aquí al quiosc, llum, hi ha llum gran de gas, totes les estacions en marquesina ja, perquè no morin els passatgers i puguin esperar aquí. I aquí el mono, tenim el mono amb l'anís, no? Que està en anís. Sabeu que és el quiosc d'en Puig i Carafal, i s'ha anat per ell, és modernista. I aquí hi ha tot el personal que surt per fer-se la foto, eh? Però el restaurant, possiblement el factor de circulació o el jefe d'estació. Tenim els planos. Aquí ja hi ha, sempre la planta baixa és la gestió ferroviària. Les plantes de dalt hi ha fins a 10 habitatges. Aquí ja es pot incloure tot el personal de cert nivell de l'estació. Hi ha els retretes, hi ha grans, senyores, cavalleros. Això és en l'actualitat. I ho ensenyo perquè hi ha aquest afegitó, un afegitó aquí, no sé si el veieu, la marquesina també s'ha canviat, i aquest afegitó què és? Què hi ha aquí? Doncs hi ha això, les palanques, no? Les famoses palanques, que no són les del Barça, eh? Són diferents. Són les palanques per fer un control centralitzat del canvi d'agulles i de les senyals. O sigui, des d'aquí es controlava tota l'estació.
I és mecànic, tot és mecànic. I es diu enclavament perquè estan enclavades. O sigui, no pots posar el senyal que no és o fer agulles que no són, tot és molt permès. Aquí veiem el jefe d'estació, que va ser molt famós en la seva època, del personal. Aquest no s'ha conservat, però a Montgat sí que s'ha conservat. Hi ha una visita que vam fer amb el Jordi. Fins als anys 90 estava en servei. Encara en servei. I es conserva, és curiosíssim, com es feia tot. No calia dintre l'estació un afegitó. Es feien torres d'agulles, que es deien. A Premià de Vilassar hi havia torres d'agulles, com aquesta d'aquí, que he trobat una fotografia. Evidentment no s'ha conservat. I arribem a aquest, aquí està l'estació petita, de petita velocitat, que està aquí. La van construir al bell mig de la Cros, Societat d'Ànima Cros, a Badalona. I per què es fa això? Perquè el president de la Cros era el Maristany. I el president del ferrocarril també era el Maristany. Llavors, s'ho va fer venir bé, però ara no sé si seria això. Però, clar, s'exportava, ja sabeu que la Cros feia adobs per l'agricultura i s'exportava, en una època que no hi havia carreteres, s'exportava per tot Espanya. O sigui, això va millorar molt el país. Doncs aquí, ja sabeu que aquí cremaven pirites. I això és la muntanya de pirita, cremava. De la pirita sortia el sulfúric, en fi, d'aquí feien els adobs. Tot això estava protegit, l'estació aquesta estava protegida. Aquí veurem l'edifici principal, que és aquest. Jo li dic la foto de la bicicleta aquesta, li diem. Perquè el maquinista tenia una bicicleta i quan arribava a l'estació s'anava a casa amb la bicicleta. I aquest és l'edifici, tipus MZA, com tots, el de l'època, tipus de l'estació de Badalona, el primer que es fa, i estava protegit tot això. Però aquí és on ara estan construint el canal de Badalona. Sabeu que estem fent un canal? Doncs el canal. No hace falta decir-ho de res. I també posen la doble via. I finalment el Maristany posa la doble via. Ara ja tenim tecnologia de ferro, la maquinista terrestre i marítima, i cap al 1900 fa aquest afegit que encara de gelosia, o sigui, a base de tirants. Veieu l'alçada del riu? O sigui, ara està a fons perquè s'ha extret, s'ha dit. A part que a sobre no ha anat a les platges, a sobre s'ha creat una desgràcia ecològica. Això amb els carrers bici no ho arregla. El túnel de Montgat, aquí ja poso doble via, estic eixamplat, perquè ja era per doble via, però el gàlib dels trens s'ha augmentat i s'ha eixamplat 70 centímetres. Com veieu, el merlet central és més ample que els merlets laterals, perquè s'ha eixamplat. Es va eixamplar cap allà. D'aquesta fotografia tenim el negatiu. I es comencen ja a substituir els últims ponts que quedaven de fusta. El 1980, el Sant Pol, la maquinista terrestre i marítima, fa aquest pont, aquesta armadura, conservant pilars, i aquesta armadura està més amunt, està aigües amunt de la riera, es conserva l'armadura aquesta. Si l'anem a veure, és pas de cotxes i de teatrons. I arribem a Mataró, aquí no veiem com anem. Si jo poso l'accelerador i... Arribem a Mataró, l'estació MZA de Mataró. Aquí tenim el que quedava de l'estació primera. I veiem un edifici de viatgers aquí. La GV, vol dir gran velocitat. Una cotxera i aquí està la petita velocitat, que és la càrrega. Aquest edifici de la mercaderia es conserva, que està a Hidrolia. O sigui, que és un edifici de l'època de l'estació MZA. I aquí teniu aquesta foto.
Aquesta és un negatiu de l'editorial Arribas, que va fer una col·lecció de postals a la... de Mataró, i vam tenir l'oportunitat de cada any aprovar els postals de l'Arribas. Veiem el que hem dit, l'estació de gran velocitat, la mercaderia de gran velocitat, que aquí va ser el Mataró Podeixos, també, perquè davant tenia el sindicat. Estació amb la... sempre hi ha marquesines, aquí la cotxera i més al fons estava la petita velocitat. Aquest és el llibre que tenim dels plànols del 1912 de totes aquestes estacions. I això és l'estació vella, es va modificar i es converteix en l'arxiu del moviment de trens. I va quedar així fins que ho van enderrocar. O sigui, estava molt modificada, l'estació no es conservava com d'origen. Se li va treure la marquesina i es va convertir en un habitatge, una planta primera planta i després l'arxiu. I a Barcelona què van fer? A Barcelona, la MZA, doncs ja han enderrocat, el 1926 han enderrocat l'estació de Mataró i ha fet el baixador de la Barceloneta i uns edificis auxiliars. I ha construït, aquí està començant a fer l'estació actual de França i ha fet, aquí és la sortida de mercaderies de gran velocitat, l'entrada, i aquí encara està l'estació de Granollers amb les dues naus, i aquí està començant a construir ja la nau actual. La plaça de Toros encara existeix aquí, i això és el pont que ve de la Ciutadella, un pont que hi havia de ferro, que després de la guerra se'l van... O sigui, és molt interessant, no?, aquesta fotografia d'aquesta època. L'edifici de mercaderies, la sortida de mercaderies, la facturació de mercaderies de gran velocitat, perquè la petita velocitat es va fer fora. El Maristany va fer 4 estacions de mercaderies fora. Va fer Bogatell, va fer la Sagrera, que inicialment era de mercaderies, i ara serà la principal, li traurà el lloc a l'estació de França, després seguia la Bordeta també, o Sants, i després Borrot. Doncs aquest edifici era molt singular, molt avançat, i tenia molta llum, les finestres molt elevades, com hi havia poc espai, tot es feia en vertical. Quan el tema mercaderia es va decaure, es va dedicar a cercanies, el que seria rodalies. Sí, és una pena que un edifici així es perdés. S'ha conservat això, el vestíbul i les naus, amb les edificacions laterals. És l'última estació que es construeix a Europa d'aquestes dimensions. O sigui, preparada pel vapor, per acollir locomotores de vapor. I és una estació que sempre ha cridat l'atenció dels artistes, dels fotògrafs. És un tema que el Jordi Ferragustí segurament hi pot interessar. Va ser premi al Català Roca, premi del Josep Mosa Miralles. Aquí en aquesta foto veiem aquestes torres que estaven a la sortida de les andanes i tot el passatge, totes les mercaderies, o sigui, equipatge del passatge i tot, venia soterràniament, venia aquestes torres per ficar-se al tren, o sigui, com els aeroports. Tu deixaves la maleta a l'entrada i anava al tren. I aquí veieu aquests passadissos inferiors, tot automatitzat, era molt modern. Tot això, ningú en parla. Ara hem fet un documental amb el José Luis García, que fa documentals, us el recomano, hem fet un documental de l'estació de França i d'això en parlem per primera vegada, d'aquests soterranis i tot automatitzat. Aquí veieu amb uns vehicles elèctrics, tot molt modern.
I això és el que portàvem, equipatges com aquests petits. Hi havia 23 muntacàrregues de la Xingla. 23, eh? Si els tenien d'anar a fer manteniment, un cada dia del mes. I aquesta és la part nova de l'estació, que no deixen visitar-la. Jo l'he volgut visitar diverses vegades, no? No, però m'agrada bé conèixer els despatxos, tot això, que és el que es conserva. I aquest és el legendari Saló dels Miralls. Sembla Versalles, això. Que de fet té un passadís, més que un saló. Aquí es rebien les personalitats quan venien, com per exemple la trobada de famosa trobada de presidents, Macià i Azaña, el pati de carruatges, sortien per aquí, havent travessat el Saló dels Miralls, i per què va venir l'Azaña? Va venir a portar el primer Estatut de Catalunya. Sí, jo em digo que no té història això, que és un lloc, un recinte que es tindria de conservar. Doncs no. Aquí tot el control d'enclavaments estava fet des d'aquest pont de... un pont a l'entrada de l'estació. Aquí veiem l'interior, elèctric ja. Tot això és elèctric. La taula aquesta i el plànol aquest amb llumetes, que es veia tot el que estaves fent, es conserva al Museu de Vilanova. Això li deien, no dic que no ho digués, però li deien la cadira elèctrica, perquè era tot elèctric, i era tan fumut treballar amb això, perquè imagineu la quantitat de coses, i no estava automatitzat, o sigui, ho hauries de saber tot. I arriba la quinta època, l'última, som en quinta època. La quinta època comença amb les gallines, i va evolucionant fins a arribar... Jo quan veig això, jo llegeixo temps fer. Potser sí que hem de tenir fer, no? I a DIF i FGC, doncs no sé què, interrogat. Comença la Guerra Civil. La Guerra Civil, la nostra línia no va patir gaire durant la guerra. Però al final, l'any 39, quan fugien els republicans, per retardar la persecució dels feixistes o nacionals, com es volen dir, doncs van enderrocar moltes coses. Entre elles, el nostre estimat Rodríguez de Montcada. I es va reconstruir d'una forma funcional. Però bé, també és història, no diem que no. I la façana que es conserva és la façana nord, la que dona a la part del poble, l'antic, el Montcat Vell, o del Peix. I què va passar aquí? Jo aquí veig un túnel amb calçotets. Perquè quan el 150 aniversari anava a venir el trajecte, el tenia que fer el rei, el Juan Carlos, el rei emèrit. I com l'aspecte era una mica descuidat, van dir als de Llei Obres, al de manteniment, va, arregleu-ho. I no s'hi ocorre res més que treure a l'arrebossat. Pintar els barrets i les muntures d'un color terra, que aquí amb el temps s'ha apagat una mica, però l'inicial era luminós. Clar, aquí hi ha un avantatge que és que veiem les obres, veieu els arcs inicials, i quan van enxampar els 70 centímetres, ho vam assurar, són 70 centímetres, que es va córrer cap allà. Jo, si això es tingués de conservar, i aprofitant que es fa ximissanes aquí, que és el cronista de Montcat, això es tindria de repensar de deixar-lo amb el seu estat original. Original, potser, després de l'ampliació, però no així, que mai ha estat així, amb nou avís. Això és el túnel, el pont de la Tordera. El pont de la Tordera va quedar un desastre. Els dos estreps i el primer tram el van explotar. I aquí, pobres, els republicans el van tenir de tornar a reconstruir.
Aquest és el pont del tren i aquest és la carretera aquí al costat. També. I es va reconstruir bastant tard, a l'any 54 ja, i això és la reconstrucció de l'any 54, que té vigues de formigó armat, va ser el primer de la línia en reconstruir-se amb vigues de formigó armat. Ja no fa reconstruir el ferro, perquè el ferro ja no era suficient per suportar el pes dels nous trens elèctrics. I a més, el ferro és difícil de conservar. El formigó es conserva molt millor. Formigó armat, per suposat. I es van fer aquestes vigues de formigó i, com passava molt, entre mitges, o sigui, es conservaven les pilones originals dels xals de Berke i entre mitges van fer unes de formigó. Però què veiem? La llera del riu anava per aquí, eh? Tot això és sobre que s'han endut, eh? I aquí també, aquí estava totalment descalçat. Això anava amb el Josep Rovira, que està aquí. Ho vam veure totalment, no podies ficar la mà, eh? O sigui, no estava suportat aquestes pilones. O sigui, no m'estranya que passés això, que tenia que passar. O sigui, l'arribada de la Glòria es va endur una pilona. De fet, tot el pont ja es deia que no reunia garanties. Es tenia que fer. O sigui, anava a dir, Òscar, on la van enderrocar. L'únic que es van derrocar i potser es tenia d'haver fet amb més glòria, no? Per el record d'una peça tan important del 1859, que encara conservava les pilones i moltes coses. És més, van trobar un tros de l'armadura de ferro i tothom els va fer molta gràcia i em van enviar fotos. Llavors, jo truco de seguida i em diuen, oh, ja l'he anat a xatarra. Dic, ah, on? Truco, em sembla que era xatarra les mans, no? O no sé què. Truco i no, ja està fos, tot fos. Haguessin tingut un tros del pont original del Charles de Berge. Hauríem pogut estudiar el tipus de ferro, els rebronats, com estaven fets. O sigui, és que a mi no em van deixar entrar mai, no vaig demanar de veure les obres. És que no volen ni els interès. Bé, i han fet això. Fantàstic, eh? És una obra, una autèntica obra d'enginyeria. I m'enfadaré qui ho critiqui. Sí? Sí, però el Cortés no quita el valiente. No, perquè han aconseguit, amb aquesta forma que té el tauler, amb aquesta estructura de càrrega que té, s'ha pogut guanyar l'alçada. Perquè el problema que tenim aquí a la costa, ja us ho he dit abans, és que el vessant és molt baix. El tren s'ha construït sobre la platja i el tren no el pot fer puxar perquè el pont és més alt. Sí, per fer un pont més alt, doncs has de reduir al mínim el gruix del pont, no tens cap altra solució. O sigui, aquí guanyen profunditat, o sigui, l'única pega que jo veig, potser el podria haver fet de dos dies ja. Però bé, no es pot tenir tot. El pont del riu Besòs també es va, amb l'arribada es va fer un de ferro també, però amb l'arribada del 72 amb el metre, i ara és el que hi ha. Aquest tipus de vigues, que és d'una època dels anys 60, que també és històrica. Com anem? Malament. Arribem, estem al quinta època, ja està. Això s'acaba. Aquí tenim el camí ral, que era la Nacional 2, el meu pare m'explicava que era un camí de burro, no perquè fos del rei, perquè es veu que posaven un burro que anés, seguia el camí cap al poble següent i passava per allà. Clar, això quan va venir a l'època dels 600 i totes les cues que hi havia a la costa es va trigar a eixamplar. O sigui, es va despacificar, que diríem, i ara ho volem pacificar l'altra vegada. Però bé, aquella cosa van fer tota una sèrie de construccions per eixamplar la Nacional 2, perquè passés tots els turistes i els que anaven a la platja. I aquí van fer unes obres espectaculars, aquest és el tram entre Sant Pol i Calella. El primer arregle va ser l'estació Vella de Mataró. I aquí tenim
el mur de les lamentacions, que diuen. Diu, vau fer aquesta foto plorant, que ens arrufessin l'estació, que tothom donava per fet que seria el futur museu de Mataró, del ferrocarril. Oreta que va rebre va ser causes d'estrac, caldetes. No la van enderrocar, però li van posar el viaducte famós aquest. Cuidado, el viaducte aquest s'estudia a les escoles d'enginyeria, d'enginyeria de camins. Si va ser pioner, si és una meravella aquest pont, però clar, no van tenir en compte l'impacte visual. I jo penso que algun dia tindria que retirar. Perquè el pont de l'estació la tenim aquí. A més, veieu, ja no es veu el maó vist, l'han arrebossat i han invertit, en comptes de ser els perfilats blancs i això el fosc, i s'ha revés. O sigui, jo aquí veig el negatiu de l'estació. I les que van enderrocar totalment, la Renfe es posa a construir aquestes de la Joveta Blanc, com la d'Arenys, que van construir diverses d'aquestes, que semblen sanitaris, lavabos o una cosa així. A Mataró es construeix un barri ferroviari coincidint amb l'electrificació, això és la subestació transformadora, i al voltant les cases del barri ferroviari, que les volen derrocar. Això és l'antiga escola de Pegaso, i ara com hi ha aquí especulació immobiliària, diu que fa lleig això. A mi em sembla molt bé que ho enderroquin, però jo el que demanaria és que fessin un estudi, perquè aquí hi ha cases típiques del que és un poblat ferroviari. Es tindria que veure com vivien, com eren les cases aquestes, però s'ha de conservar la memòria. Jo ja no estic dient que s'ha de conservar tot, però... El túnel del Cepí, el segon túnel de la península, el van fer nou, quan es va fer la doble via fins a Benz, i només han deixat això, no sé si us heu fixat alguna vegada. Ha quedat una torre, tot era... Sí, no sé, és una burla això, deixar només això. Es van anar traient tots els ferros, tots els ponts de ferro, i això es feia per la nit. Per la nit es preparaven els taulers de formigó armat, i per la nit s'anaven posant i es treia el pont de ferro. I quedava així. Els altres túnels que no hi ha doble via s'han conservat, però s'ha projectat formigó, unitat, que es diu. I clar, no es veu el maó vist, ni els dibuixos que feia a les entrades, ni res, s'ha tapat amb el formigó. El mateix ha passat amb el nostre estimat pont d'Argentona, o puntó, jo dic, que l'han unitat, sempre unitat. I ara, a més, s'han fet l'escollera, la famosa escollera de... reforçada, al final no queda cap altre moment. L'estació de Tordera van construir la nova al costat de la vella. La vella va estar funcionant fins que la van construir. Un cop descalificada, el ferrocarril diu així, quan descalifica una instal·lació vol dir que ja no és ferrocarril, i té que revertir el públic, perquè si es va expropiar per fer el ferrocarril, si deixa de ser ferrocarril, té que tornar una altra vegada tot. Què és el que passa? Adif truca a l'Ajuntament i diu ja tenim l'estació. L'Ajuntament diu no la volem, està molt bé. El comissió de Roma també, bé que el conserva. I la van interrompre. El símbol de Tordera és el pont de ferro per l'estació. Però és que maco hauria sigut que l'haguessin deixat, que no feia cap mal. Això m'ho van dir a mi, jo vaig trucar a l'Ajuntament, oh, és que està molt bé, a la seva recultura. És que, bueno, haureu guardat la campana, haureu guardat el mallotge, els ròtols, la placa, saps que totes les estacions tenien una placa de la Dirección General del Instituto Geográfico, que era el nivell respecte al cel topogràfic d'un lloc d'Alicant o de València, doncs ni això. I això és una foto que tenim de l'època que existia, perquè tenim fotos de totes les estacions, que les va fer en Rovira. I la guardem en fotos. I aquesta és l'estació nova que vam fer. Ara DIF ja no té cap estil. A mi m'agrada, eh? O
sigui, cada estació nova fa un concurs i la que els sembla millor surt. Si totes són diferents, que també té la seva gràcia. Sí, no és com a meditar, que va fer totes iguals. No? I aquesta és l'estació. I a Barcelona, aquí tenim l'últim viatge simbòlic abans de tallar el tram de Marina, sortint de l'estació de Rodalies. Van haver molts projectes per l'estació, per Rodalies o per el que fos, per conservar el màxim de l'estació. Com tot va fracassar, es van derrocar. I queda el que queda ara. Ara queda un terç, potser, de l'estació de França. Aquí és el pont de senyals, el fantàstic pont de senyals, pioner de la seva època, com està enderrocant. L'equip interior està a la Museu de Vilanova. Aquí és una fotografia, això és, va estar molts anys obert, va dir que si es posaria un hotel de luxe, aquí, això també, aquí va estar un temps la Pompeu Fabra, van buscar utilitzacions, però no. A veure, inclús es va pretendre fer Flamenco Sol, Station Barcelona, Station Olé, ja ens indicaven, però no va tenir gaire èxit. I ara volen fer això, una biblioteca, a costat de les naus, no sé si ho sabeu, ja. I l'estan enderrocant. Per fer obres de derribo de l'ala de correus de l'estació de Francia, biblioteca pública de l'estat en Barcelona. No feia falta, gràcies, per biblioteca pública. I això és el que està passant. Estan enderrocant l'estació de França. I bé, sempre ens quedarà l'estació de Mataró, fins que no passi res. Ara, com a museu de tren, Moltes gràcies. Sí, que és alguna cosa, però el que no he dit, no he dit per falta de temps, eh? Sí. Sí. No, ara anava a dir només que en Joan Solà m'ha deixat, ha sigut tan amable de portar per un ambient aquest dibuix que ha fet pirogravat, està fet amb fusta, de la primera estació de Mataró. Seguint indicacions que jo havia donat de fer, no fer la imatge que és, com el requisina tot, està bastantament molt mal. Ets un artista fent pirogravats. El detall...